Benvinguts en aquest nou vídeo. En aquest cas treballarem l'enllaç entre dues rectes mitjançant dos arcs de circumferències, un d'ells amb radi conegut. En aquest cas, el radi conegut és aquesta circumferència que tenim d'aquí de color groc amb el seu radi. I el que hem de treballar és l'enllaç de les dues rectes mitjançant aquest arc de circumferència. Ja podria ser aquest arc, o en aquest cas d'aquí és aquest arc més gran. Com ho podem fer? Doncs depenent de si el que volem és que l'enllaç o la circumferència tangent en aquesta sigui tangent una interior que l'altra o que siguin dues circumferències exteriors. Per resoldre aquest mètode el que farem servir serà la dilatació que hem vist en el vídeo anterior, que us deixo per aquí dalt, i anem a fer el mateix que hem vist, però en aquest cas amb una circumferència exterior. Anem-hi? Per començar l'exercici, el primer que farem serà traçar les rectes de centre. Recordem que una recta de centres respecte a una recta i un punt de tangència el que és sempre és una perpendicular en aquesta recta pel punt de tangència. Un cop tenim això, hem de mirar quina és la solució que busquem a cada exercici. En aquest cas d'aquí hem dit que faríem aquesta solució, que seguim el mateix sentit, per tant busquem un arc de circumferència que seria aquest d'aquí. Llavors recordem que la dilatació era transformar aquesta circumferència en un punt. Per tant, el que volem fer és reduir aquest arc fins que passi per aquest punt d'aquí. Això què vol dir? Que aquest punt de tangència se'm desplaçarà cap a la part superior. Llavors hem d'agafar el radi de la circumferència, que és aquest que tenim encara en el compàs, i el que hem de fer és traslladar-lo cap a dalt. I em dona aquest punt d'aquí. Un cop tinc aquest punt d'aquí vol dir que la circumferència que buscaré serà una circumferència que passarà per aquests dos punts. Llavors haurem de fer la mediatriu i quan se'ns creui la mediatriu, que serà una recta de centre, i se'ns creui amb aquesta, trobarem el centre. En aquest cas d'aquí, la solució que volem buscar és una circumferència que passa per aquí, que és exterior en aquesta. Llavors, al ser exterior i a reduir-se aquesta en un punt, el punt de tangència se'm desplaçarà cap aquí. És a dir, la circumferència que estic buscant em creixerà. Per tant, si em creix vol dir que aquest punt de tangència es desplaça cap a baix. Llavors, amb el mateix radi que tinc, el que faig és desplaço el punt cap a baix. Un cop tinc aquests dos punts, el que es tracta per trobar el centre és fer les mediatrius dels dos. Fem un dels dos a la vegada. Un cop tinc les dues rectes del centre, la solució, jo sé que al centre de la solució està a la unió de les dues rectes. Les dues rectes de centre. I ara abans de fer la solució, en aquest cas d'aquí era aquest arc d'aquí, el que hem de trobar sempre és el punt de tangència, que és unint el centre de la circumferència amb l'altre centre de la circumferència i trobo el punt de tangència, en aquest cas d'aquí serà aquest punt d'aquí, T sub 2. En aquest cas d'aquí, el centre és aquest d'aquí i la tangent ha d'estar en aquest punt d'aquí. Per tant, unim centres. I aquest d'aquí és el punt de tangència 2. Recordeu sempre de comprovar l'arc que passi per allà on volem. Un cop tenim aquesta solució, ara anem a traçar l'enllaç. Podríem traçar dos enllaços diferents. En aquest cas d'aquí hem dit que faríem aquest enllaç d'aquí, però també el podríem fer des d'aquí. I podríem fer aquest enllaç d'aquí, agafar aquesta curva petit, aquest arc petit, i agafar l'altra circumferència i continuar amb el mateix sentit. En aquest cas d'aquí, la solució que agafarem serà aquesta que hem dit que faríem per aquí, el petit, i el que faríem seria giraríem i tornaríem en sentit contrari. En aquest cas, o també podríem agafar la solució venint des de l'altre costat i fer el mateix. Venir per aquí, fer quasi tota la circumferència, enllaçar i tornar per aquí. Anem a traçar la solució.
fins aquí la resolució d'aquest exercici d'enllaç entre dues rectes en el qual hem vist com fer-ho a partir d'una circumferència de radi conegut i com fer per anar en un sentit i tornar amb el sentit contrari o continuar amb el mateix sentit. Doncs vinga, ens veiem pel canal. Adeu!